Hola, sóc Maria Jesús Lluellers i avui us proposo un tema apassionant, com el de les ràdios andorranes, una qüestió de sobirania. Us faré una breu explicació per intentar entendre, des d'una perspectiva andorrana, la complexa i apassionant crònica de la radiodifusió, protagonitzada per Ràdio Andorra i Ràdio de les Valls. Es tracta d'una part essencial de la història andorrana del segle XX. De fet, mig segle de la història del país es pot analitzar a la llum de les emissores, per la interrelació que existeix entre ràdios i territori. El que passava a Andorra influïa sobre les emissores i el que passava a les emissores influïa sobre Andorra. La problemàtica generada al voltant de les emissores, que els andorrans viuen com una qüestió de dignitat nacional, encén la metxa de les aspiracions sobiranistes andorranes, que impulsa el procés de reforma institucional que, com molt bé sabeu, culminarà amb la Constitució. El periple s'inicia amb Ràdio Andorra i dues dècades més tard apareix en escena una segona emissora, Andorràdio, posteriorment anomenada Ràdio de les Valls i Subràdio. Amb dues van associades a les grans transformacions que visqué el Principat durant el segle XX i formen part de la memòria històrica. L'activitat política al voltant de les ràdios és frenètica. Durant una bona part del segle XX van absorbir les energies dels serveis dels coprínceps, del Consell General, de les administracions francesa i espanyola al més alt nivell, sense obviar el paper dels tribunals andorrans i francesos. Ràdio Andorra i Subràdio, malgrat ser competidores, comparteixen molts punts en comú, com el fet de ser dues emissores que venen de fora i miren a fora, finançades en capital francès, que inicien la seva singladura a la parròquia d'Encamp, centre geogràfic del país, on basteixen edificis singulars com el de Ràdio Andorra i el del Pic Blanc. En la lluita per l'audiència francesa, totes dues van competir per ser la més alta i la més potent d'Europa. Aconsegueixen audiències milionàries, gairebé 3 milions entre totes dues l'any 1973, xifres equiparables a les de màxima audiència de les televisions dels països veïns actualment. A més, les dues ràdios andorranes van donar feina a més de 200 treballadors, amb sous elevats per sobre la mitjana nacional. El Consell General atorga a Bonaventura Vila una concessió per bastir una ràdio privada l'any 1935. Per alguns autors, aquesta concessió tenia una dubtosa base legal, però va ser acceptada per tothom durant moltes dècades. Ràdio Andorra neix sota el signe de la controvèrsia. Va comptar amb el recolzament del Consell, qui atorga la concessió, de la Mitra i de l'Estat espanyol, però no de França, el que provoca diferències serioses amb el copríncep francès, que no l'accepta per tractar-se d'una ràdio perifèrica que s'escapa al control estatal i no paga els impostos corresponents a França, malgrat emetre publicitat adreçada a la població francesa. Abans de començar a emetre, passa a ser controlada per una societat mercantil francesa, encapçalada per Jacques Tremolet, en la qual els anunciants francesos garantien els ingressos de l'emissora. A més de ser el gran projecte d'un apassionat de la ràdio com Tremolet, Ràdio Andorra també és el revulsiu que provoca tensions i obliga el triangle format per França, Espanya i la Mitra a clarificar postures envers un petit país gelós de la seva independència. Tremolet és objecte d'atacs constants per part del govern francès que afecten el funcionament de l'emissora. A tall d'exemple, l'any 1938, el coronel Boulard, cap de la gendarmeria, atura les obres de l'emissora. L'any 1946, França acusa Tremolet de col·laboracionisme i el condemna a mort. Dos anys més tard, el govern francès interfereix les emissions de Ràdio Andorra que la fa inoperant. Finalment, l'any 1949, Tremolet és absolt i la Cour d'Apel de París ordena cessar les interferències. Aquesta ràdio comercial de gran potència emet entre els anys 1939 i 1984. Es manté neutral durant la Segona Guerra Mundial i esdevé una de les emissores més populars de l'Europa de la postguerra, amb quotes d'audiència milionàries. Va constituir la imatge de marca d'Andorra d'una època. L'eslògan "Aquí Ràdio Andorra" es pot considerar com una de les millors campanyes publicitàries que ha tingut mai el país. A França, no cal oblidar que la ràdio era monopoli d'estat des de l'any 1945 i el govern vol controlar les emissores perifèriques per un tema de seguretat nacional. En conseqüència,
com no pot controlar Ràdio Andorra, França vol tenir una altra emissora al país per neutralitzar Ràdio Andorra i d'aquesta manera neix Andorràdio. L'any 1951, per decisió del govern francès, sense consentiment de les autoritats andorranes, comencen les obres de la nova emissora que el Consell no accepta. Dos anys més tard, el 1953, el delegat permanent francès trenca relacions amb Andorra per haver-se negat a acceptar la nova emissora. Aquest fet provoca una crisi econòmica i demogràfica per les repercussions que té en els intercanvis franco-andorrans. Per normalitzar la situació, França exigeix el següent: que Andorra accepti la nova emissora, Andorràdio, que el Consell elabori un pressupost anual i el presenti al vistiplau dels veguers, representants dels coprínceps en territori andorrà, i que se suprimeixen els impostos a l'entrada de mercaderies franceses en territori andorrà en reciprocitat. Com és normal, l'any 1954 el Consell claudica i accepta l'autoritat del copríncep francès per posar la crisi econòmica que ha provocat el trencament de relacions. El mateix any s'inicien les proves d'emissió d'Andorràdio des d'Encamp i l'any 1958 el Consell General i el bisbe accepten la nova emissora que inicia les emissions regulars al mes a l'estiu. Aquesta emissora, a l'any 1961, adopta el nom de Ràdio de les Valls i al 1966 el de Surràdio per una qüestió de màrqueting. Emet entre els anys 1958 i 1987. A finals dels anys 50 s'entra en una etapa en què s'acosten les posicions dels coprínceps, que prenen decisions sense comptar amb els andorrans. Els dos estats veïns volen controlar la radiodifusió andorrana i les negociacions finalitzen amb l'entesa entre els coprínceps que aboca els contractes de 1961, signats pel Consell per regularitzar la situació de funcionament de dues emissores amb un sol permís. Poc abans de firmar aquests contractes, Tremolet traspassa la titularitat de Ràdio Andorra al govern espanyol, però reserva la gestió de l'emissora per un període de 20 anys. Germen del futur conflicte entre el govern espanyol i les hereves de Tremolet que resoldrà dècades més tard. Quan Espanya aconsegueix fer-se amb la titularitat de Ràdio Andorra a través dels contractes de 1961, se situa en condicions de paritat amb França, que controla Surràdio. El conflicte acaba temporalment quan el Consell reconeix les dues emissores i signa dues concessions amb contractes idèntics atorgats a dues societats públiques, una francesa, Sofirat, i l'altra espanyola, Eirassa. Una dècada més tard de firmar els contractes, la mort de Tremolet l'any 1971 coincideix amb un canvi d'escenari. Andorra veu en les concessions radiofòniques elements molt negatius. Veu dependència exterior i veu colonització cultural. Per tant, neix en conseqüència un sentiment sobiranista que dona lloc a un procés d'andorranització que afecta la radiodifusió i l'educació. El Consell es veu menys tingut en el tema de la radiodifusió. A més, les dues emissores que estan orientades a l'exterior i a competir entre elles continuen sense satisfer les expectatives andorranes, ni econòmiques, les emissores no paguen els cànons ni els drets sobre la publicitat, ni polítiques, els coprínceps no han donat la seva aprovació a les concessions de 1961 ni ho faran mai. Tot plegat col·labora en l'eclosió d'un sentiment sobiranista i el Consell decideix no renovar les concessions i denunciar la fi dels contractes de 1961. El 2 d'abril de 1981 el Consell tanca les emissores, però aquestes fan un recurs en queixa a les delegacions permanents que anul·la el tancament durant un període de 6 mesos. Un cop acabat el termini del recurs en queixa, sense tenir una decisió dels delegats permanents, el 6 de novembre de 1981, el Consell decideix clausurar i embargar les emissores. El mateix any s'obre un període d'intenses negociacions que finalitza l'any 1983 amb l'entrada en funcionament de l'ENAR, una entitat andorrana de dret públic encarregada de gestionar la radiodifusió. L'ENAR adopta la decisió de renovar els permisos a les emissores per un període de 6 mesos prorrogables per un període de 4 anys. Però la sortida és diferent per cadascuna de les dues emissores. Surràdio s'acull al contracte i marxarà el maig de 1987
quan expira el permís. Les seves instal·lacions passaran a titularitat pública andorrana. Per contra, la fallida de Ràdio Andorra, el setembre de 1981, impedeix que s'aculli al nou contracte. No obstant, Ràdio Andorra reprèn temporalment les emissions entre els mesos de gener i març de 1984, data en què el govern espanyol decideix tancar definitivament la emissora. Finalment, després d'un llarg litigi entre la Hereva de Tremolet i el govern espanyol, cedeixen les instal·lacions de Ràdio Andorra al poble andorrà, l'any 2009. En contrapartida, Andorra assumeix els crèdits de l'emissora i els salaris dels treballadors, aproximadament per un valor de 900.000 euros. Bé, a tall de conclusió, vist en perspectiva, a mi m'ha cridat, en el tema de les ràdios andorranes, m'ha cridat molt el paper del Consell General, que en representació del poble andorrà atorga la concessió de Ràdio Andorra l'any 1935, els contractes de 1961 i decideix el tancament d'ambdues emissores el 1981. Gairebé podríem dir que és un paper èpic. El que havia nascut com una solució econòmica va morir mig segle després per causes polítiques estratègiques. Amb la desaparició de les emissores no guanya ningú, ja que el com que es perd, sense anar més lluny, els llocs de treball. El final de les emissores arriba per diferents raons. D'una banda, Ràdio Andorra i Surràdio havien perdut el valor estratègic que havien adquirit temps enrere per als uns i per als altres. D'altra banda, les emissores no tenien un interès clar per continuar per raons econòmiques, comercials i polítiques. Cal remarcar, i això és molt important, que després de la desaparició de les emissores, la crisi institucional provocada per les divergències entre els coprínceps, l'afany sobiranista del poble andorrà i el reconeixement internacional d'Andorra van continuar com a problemes latents que es van solucionar definitivament amb la Constitució i l'ingrés d'Andorra a l'ONU. Gràcies pel vostre interès i espero que aquesta breu explicació us hagi resultat d'utilitat. I per qui vulgui ampliar sobre aquest tema, pot consultar el llibre que vaig publicar fa 2 anys.